L'Associació Esportiva Prat ha acabat la temporada de tercera divisió classificada a la novena posició amb 53 punts. Ha estat una temporada marcada per la irregularitat de la trajectòria de l'equip, que ha estat incapaç d'encadenar més de dues victòries seguides en tot el campionat. L'arribada de Miguel López i també de nous jugadors finalment no ha complert l'expectativa inicial de classificar el Prat entre els quatre primers. La veritat és que s'hem de moure doncs, amb un equip amb una irregularitat important, bueno, resultats, evidentment, una cosa està clara i quan s'agafen responsabilitats doncs és evident que tothom té que agafar doncs, situacions de pensar el que s'ha de fer, no? i de prendre decisions. No? La nota positiva de la temporada ha estat el retorn a la porteria del capità Toni Teixeira després d'una lesió que el va tenir apartat dels terrenys de joc més de 9 mesos. Per la seva part, la directiva pretenca ha començat a moure fitxa i ja ha anunciat el relleu a la banqueta del primer equip. Hemos hablado con varios entrenadores, después de tener conversación con ellos, que precisamente he sido yo el que la ha tenido esas conversaciones con ellos, bueno, y después de consensuarlo con la junta directiva, hemos pensado que a lo mejor en vez de buscar a alguien que no conociera lo que es la entidad, conociera todo lo que se mueve dentro de esta entidad, valoramos de que la mejor persona a lo mejor para llevar en estos momentos la entidad para el próximo año es Agustín Vacas. Agustín Vacas forma part del Prat des de l'any 2006, quan va arribar com a jugador. Des de llavors ha anat passant per la coordinació del futbol base i també entrenador de l'equip juvenil de la Lliga Nacional. Bueno, contento porque es un nuevo reto, es lo que muchos exfutbolistas a la larga queremos ser, entrenadores y seguir manteniendo contacto con el fútbol amateur o semiprofesional y con mucha ilusión y muchísimas ganas de que comience la temporada para mantener ese contacto con jugadores desde dentro del vestuario, del banquillo, en los partidos. En aquestes properes setmanes, Agustín Vacas i el nou secretari tècnic, José Ramón Preciado, treballaran per confeccionar la plantilla de l'Associació Esportiva Prat per la temporada 2011-2012.